Tenim l'entrevista a punt. Avui, com us dèiem, parlem del Club Gimnàstic Barcelona, un nou club que s'ha obert aquí al barri per treballar, doncs, com dèiem, aquesta disciplina artística. En tot cas, anem a l'entrevista. White lips, pale face, breathing in snowflakes, burnt lungs, sour taste. Lights gone, days end, struggling to pay. La gimnàstica artística femenina és un dels esports més antics, doncs els seus orígens es remunten a l'antiga Grècia i amb el pas del temps ha anat evolucionant fins a l'actualitat, que consisteix en l'execució exacta, harmònica, d'una sèrie de moviments corporals definits amb molta precisió i elegància. La gimnàstica és una disciplina molt completa, ja que treballa totes les qualitats físiques bàsiques, resistència, flexibilitat, força i velocitat, amb una base de dansa que acompanya a tots els moviments que es realitzen. De fet, doncs, ho podem veure sobretot constantment a les Olimpiades, que és una de dels esports més atractius, no?, que hi ha per la seva bellesa. En tot cas, avui doncs, parlem amb la gent del Club Gimnàstic Barcelona, un nou club que s'ha obert aquí al nostre districte, als nostres barris, i que doncs, fomentaran aquesta disciplina artística. Parlem avui amb la Marta. Marta, bona tarda. Bona tarda. Bé, doncs, feu-nos 5 cèntims de com ha estat aquesta iniciativa d'obrir un club de gimnàstica, doncs, aquí als nostres barris. Bueno, doncs ens van juntar un grup de pares i d'entrenadores que a mans d'aquest esport i de la gimnàstica vam decidir, doncs, crear aquest projecte amb molta il·lusió i tirant endavant. Veníeu ja, m'imagino, d'altres espais, d'altres clubs, d'altres... Sí, havíem entrenat en altres clubs. Les entrenadores havíem sigut gimnastes i entrenadores en altres clubs, des de feia 7 anys, i vam decidir, iniciar el nostre projecte pel nostre compte. Escolta'm, i quines diferències o què teniu preparat? Quin és el projecte d'aquest nou club gimnàstic? Doncs el projecte inicial és oferir el servei a tota nena d'entre 3 fins a 16 anys que vulgui fer gimnàstica artística, tant de nivell d'escola, que fan només 2 hores a la setmana, com de nivells mitjans, que competeixen a nivell autonòmic, com de nivell nacional, que en tenen unes 15 hores a la setmana, més o menys. Hem fet una petita introducció del que seria la gimnàstica artística, sobretot doncs, hem donat aquesta pista que tothom pot conèixer, no?, de les Olimpiades, però quines característiques podem explicar als oients que té aquesta gimnàstica artística, més que res perquè potser algú diu, home, doncs em faria il·lusió poder provar-ho, això, no?, o la meva neta o la meva filla, què és el que aporta, no?, la gimnàstica? Jo principalment sempre comento el tema dels valors que aporta la gimnàstica artística. És un esport que dona molts valors a les nenes, no? És un esport que requereix molta constància, molt d'ordre, molta superació personal, en definitiva, i tot això doncs, jo crec que marca una persona i li marca en tots els reptes que se li posin per davant després durant la vida, perquè no és un esport que ets tu i l'aparell i has de ser tu el que t'has de superar tu mateix dia a dia. A més de... Ai, perdó. No digues. No, a més de els beneficis físics, no?, que porta. Flexibilitat, força, coordinació... Quines disciplines podem trobar dins de tot aquest món? Dins de la gimnàstica, en general? Sí. Doncs gimnàstica artística femenina, que és la que fem nosaltres, masculina, rítmica, trampolí, aeròbica... Parlem vosaltres estareu centrats només en la gimnàstica artística, i per tant, doncs, tothom qui vulgui anar, on s'ha d'adreçar, què pot fer per, pot trucar al nostre número de telèfon, pot mirar la nostra pàgina web, que és www.clubgimnasticbarcelona.com, o al nostre Facebook, Club Gimnàstic Barcelona, i ens pot posar-se en contacte amb nosaltres, enviant-nos un mail, o bé adreçant-se aquí, que és al carrer Melcior de Palau, número 161. Deduïm, doncs, que suposo que teniu un vincle amb el barri, o heu trobat aquest espai aquí que és el més adient?
els pares que estan involucrats en aquest projecte viuen al barri, les entrenadores venim de fora, però bueno, ens estem adaptant al barri i ens està agradant l'experiència. I quina manera o com teniu planificat doncs, per fer captació de les alumnes, no? del club? Bueno, principalment hem anat a les escoles, ens hem presentat, hem oferit doncs, que tot qui vulgui venir a provar pot venir a provar un dia i després es pot apuntar. Perquè tenim aquí una petita 4 punts, no? I veiem doncs, que el club no només farà les classes com podríem ser més lúdiques o més d'extraescolar, sinó que doncs, la intenció també és poder competir doncs, a nivell de Catalunya, no? A nivell de l'estat espanyol. Sí, home, clar, les nenes quan comencen sempre comencen fent nivell escolar, diguem-ne, a nivell molt baixet. Conforme van avançant i van agafant nivell, doncs és la nostra idea, no? Poder competir a nivell autonòmic i nacional. És el nostre objectiu. Per tant, doncs, en un període de temps, quin seria? A curt termini, a termini? Com ho teniu planificat? Teniu gent que ha vingut de fora ja, del barri? Sí. Bueno, tenim nenes noves, tenim un grupet de nenes noves que estan començant i molt contentes. Després tenim un altre grup de nenes amb més nivell que ens han seguit a les entrenadores i la setmana vinent anem a un torneig nacional i a veure què tal va. Això t'anava a preguntar, teníem aquí la xuleta aquesta que tenim aquí, els apunts, com es presenta aquest torneig, perquè doncs, anar a Elx a participar-hi doncs, és una cosa important. Sí, important. Doncs treballant amb moltes ganes, les nenes també tenen moltes ganes de treballar i a veure què tal, és un escalfament per la temporada, aquest torneig. Per tant, podríem dir que és la pretemporada? Sí, podria ser una pretemporada. Molt bé, perquè la gent, doncs, amb el vocabulari més futbolístic, no, està... Potser està més... Molt bé, doncs, escolta, Marta, ens seguirem doncs, els vostres passos i comentar, doncs, això, no, que és un club sense ànim de lucre. Sí, és un club sense ànim de lucre i que té cabuda per tothom, és a dir, no només ens dediquem a la gimnàstica a nivell nacional, donem peu a tothom qui vulgui fer gimnàstica, totes les nenes tinguin la condició que tinguin. Vinculades al barri també a través del secretariat, tinc entès. Sí, evidentment, vinculades al barri, és a dir, el projecte està dins d'aquest barri i és la nostra intenció fer-nos un forat dins del barri. Doncs esperem que així sigui, esperem que doncs, l'embranzida inicial sigui un prou potent per tirar-ho endavant. Ja sabeu que des del districte esportiu doncs, tenim el nostre suport i més endavant doncs, ja anirem seguint aquestes competicions i l'evolució de les nostres gimnastes. Vale, doncs moltes gràcies. Vinga, moltes gràcies. Moltes gràcies, bona nit, adeu. White lips, pale face, breathing in snowflakes, burnt lungs, sour taste. Lights gone, days end, struggle.